Són molts els circuits de gran recorregut que travessen Catalunya per tot arreu. N'hi ha que continuen cap a Europa, on enllacen amb senders europeus. Nosaltres resseguim el GR5, un recorregut que va de Sitges a Canet, o al revés, segons des d'on es faci, i que travessa els grans parcs naturals de l'àrea metropolitana de Barcelona. En la primera etapa del GR vam anar de Sitges a Olesa de Bonesvalls. La segona ens portarà fins a Gelida, passant per l'Ordal. Comencem a baixar cap a la riera de la Creu de l'Ordal. Es comencen a veure les primeres cases del barri del Vidre i també l'església de Sant Esteve. El GR segueix pel peu del marge que voreja l'església, que té una font just al costat. És un bon lloc, doncs, per proveir-nos d'aigua abans de pujar al Montcau. Travessem el barri del Vidre de l'Ordal, nom que ve d'una antiga vidrieria que va funcionar aquí durant 100 anys. En aquest punt, el GR creua la carretera de Barcelona a Vilafranca. El sender continua un tros entre vinyes. Tot i que el GR no arriba fins al cim del Montcau, el recorregut sí que ens permet veure, un cop alçats, una àmplia vista de la zona i també la gran quantitat de torres elèctriques que la creuen. Durant bona part del camí es poden trobar les restes del que temps enrere havia estat una gran explotació dels boscos, com aquestes cabanes de pedra, senyal de la gran activitat forestal i agrícola que hi havia. Aquí comença un tram amb un bon nombre de fonts. L'aigua de la majoria és potable, però s'ha de vigilar, perquè n'hi ha alguna que no ho és, com la de la font del Noguer. Sí que és bona per veure l'aigua de la font de Can Ginebreda, que queda a l'esquerra del camí. Aquest és un dels més de 100 punts d'aigua que hi ha en aquest tros que ens portarà fins a Gelida. Molt a prop trobem les restes d'un forn de calç, una altra mostra d'activitats avui ja desaparegudes. Els senders de gran recorregut són, de fet, antics camins de traginers, és a dir, que es feien servir per al transport amb animals de càrrega. És normal que aquests camins transcorrin a prop de les masies, per tant, i és normal també que passin per llocs on hi ha aigua de fàcil accés tant pels animals com per les persones. Gelida té un munt de fonts, té aproximadament una 150 de punts d'aigua a l'àmbit rural, i nosaltres, el col·lectiu Gelida Cuidem les nostres fonts, defensem una proposta de 30 fonts en aquest municipi que són susceptibles d'oferir-se com a espai lúdic a la vegada, sense que això presenti cap prejudici pels conreus ni per les propietats que s'estan treballant avui dia. El funicular de Gelida, popularment el Funi, és tot un símbol de la població. No és estrany, doncs, que se n'hagi fet una reproducció en miniatura. Al final d'aquest segon tram del GR5 és Gelida i es pot aprofitar per veure-la. S'ha de demanar abans a l'Ajuntament i el mateix constructor de la maqueta us pot fer les explicacions. Jo ja estava jubilat, em tancava, perquè es pot dir, em tancava aquí dins i m'hi passava 10 i 12 hores aquí dins, anar fent. Prenia les mides amb uns cordills, metros i tot, sense escala, perquè m'ho vaig haver d'anar muntant jo, i així llavors calculava les distàncies que havia d'anar fent. Tot l'instrumental que vaig és instrumental de casa, la fusta ja les serres a mà o la màquina aquella, i tot el més feia servir el filaberquí o el cútex, tot era a base de sentadet i anar fent. Doncs aquí el funicular de Gelida, que està tot just al costat de l'estació de tren, acabem aquest segon tram del GR5. Un funicular que, per cert, és l'únic dels 6 que hi ha a Catalunya que no té una funció turística, i és que durant molts anys el van utilitzar com a mitjà de transport els treballadors de 2 molins paperers que hi havia aquí a la població. Acabem, doncs, el pròxim tram, el tercer, sortirà d'aquí Gelida i anirà fins a Can Parellada, però això serà un altre dia. Fins aleshores, que tinguin un molt bon dia.